Teniu un minut per defensar per què creieu, amb el cas de Mojica, que guanyarà el Madrid, i Carazo, per què creus que el Barça guanyarà el Clàssic aquest dissabte. Comencem pel local. En aquest cas, per Carazo. Bueno, sinceramente, porque los jugadores blaugrana se han conjurado para dedicar el triunfo a Johan Cruyff. Segundo, porque el Barça lleva 39 partidos consecutivos sin conocer la derrota. El equipo de moda, el de Messi, Luis Suárez y Neymar y compañía, juega al fútbol espectáculo, al tiki-taka, a la velocidad, a la filosofía y a la línea que marcó Johan Cruyff hace tiempo, y el Madrid, tu Real Madrid, Mojica, no sabe a qué juega. No sabe a qué juega. Desde el 2002, ningún entrenador del Real Madrid que debutaba ha ganado el partido. Eso es verdad. Juan de Ramos, Sí, señor. Mourinho, Sí, señor. Benítez, Pellegrini, Deus y ahora abans. le tocará y saldrá escaldado Zidane. Y después me han asegurado me han asegurado que Leo Messi tiene ganas de hacer lo Se indecible. acabó, Carazo, ya está. Temps. Ah, lo indecible ahí se va a quedar. Molt bé, doncs aquests són els arguments de Carazo. Anem amb Javier Pérez Mojica. Un minut, endavant. Som-hi, Carazo. Mira, hi ha la corrent, que jo diria que és majoritàriament acceptada, de que el Clàssic sempre el guanya l'equip que arriba pitjor. I no només l'equip que arriba pitjor, sinó l'equip que arriba més necessitat. I amb això, abans ho conveníem amb el Soltan. És a dir, n'hi ha 5 trofeus durant la temporada, no? La Copa, la Lliga, la Champions, el Clàssic del Bernabéu i el Clàssic del Camp Nou. Jo crec que el Real Madrid té la necessitat, no només la voluntat, sinó la necessitat de guanyar aquest partit. I particularment el seu entrenador, el que tu esmentaves ara, Zinedine Zidane, no? Es va elogiar molt els seus partits, els primers partits del Bernabéu, sobretot aquelles golejades, recordem el partidàs enfront de l'Sporting, el partidàs del Deportivo, però no obstant fora de casa ha tingut molts més problemes Zidane, no? per resoldre. I aquí es planteja el primer plebiscit, perquè no només és un partit fora de casa, sinó que és un partit fora de casa contra el Barça. I Zidane ha de guanyar-lo si vol, com deia abans ell, seguir al front d'aquest gran projecte de Florentino la propera temporada. És a dir, hi ha una primera meta frontal. 2, 1, temps. Que és guanyar el Barça. Molt bé, és fantàstic, Mojica, tenir un minut i que no et tallin. És fantàstic, oi que sí?